He d'aguantar aquesta merda, ostres. Sempre m'està a sobre aquella. Ei, mestre! Per casualitat heu vist una llum molt brillant? Has vist aquest? No et moguis. S'escapa. Ei, he dit que no et moguis. Aquest fill de puta m'ha fotut els pantalons! No ho entenc. Quin dia és? El dia! De maig. Dijous. Però de quin any? Què? Atenció, unitat 201. Comuniqui amb la M'ha pres l'arma, som-hi!